estem a la Fundació Enriqueta Vilavecchia amb l'Arantxa de Lara, que és la responsable de voluntariat i del Departament Assistencial de la Fundació. Ens pots explicar una mica la Fundació, què feu? Fundació Vilavecchia va néixer fa 33 anys amb la intenció de donar suport als nens i als joves i a les seves famílies en tractament oncològic durant la malaltia. Hem posat en marxa programes de suport en pisos d'acollida, ajuts econòmics, beques també per formar metges, per formar oncòlegs en els hospitals pediàtrics d'aquí de Catalunya, on són referents a nivell internacional i on arriben nens i nenes de tot el món. Posarem en marxa un hospice, que serà el primer hospice pediàtric a nivell estatal, on s'atendran nens que estiguin en el final de vida pels equips de cures pal·liatives pediàtriques dels hospitals, però també on hi haurà espais de respir per les famílies. Quines diferents maneres hi ha de col·laborar amb la Fundació Enriqueta Vilavecchia? Ho pots fer de moltes maneres. Una és entrant a la nostra web per veure quines opcions té. Hi ha l'opció econòmica, evidentment, pots fer un donatiu puntual a través d'un Bizum, d'una transferència, pots fer-te soci, podeu comprar la xocolata solidària, però també podeu ser voluntaris. Us encoratjo tots a seguir col·laborant, tothom que pugui amb la Fundació, per millorar la vida d'aquests nens i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per donar-nos veu, per el suport que ens doneu des de Vancells, per totes les persones que sentiran això i que col·laboraran i que aportaran el seu granet de sorra. Hem d'ajudar en la vida.